Això eren un pare i una mare que només tenien una filla a la qual anomenaren Espirofocs. Tenia els cabells daurats com el primer llum del matí i una manera de viure més dolça que el sucre. Arribada a la majoria d'edat, n'Espirofocs volgué començar una vida totalment independent i mentre ajudava la seva mare a recollir el sembrat, li va demanar la seva opinió. Ella, tota contenta de les madures decisions que estava començant a prendre la seva filla, li va donar tots els ànims necessaris perquè dugués a terme aquest projecte. Llavors, n'Espirofocs va començar a pensar sobre com aconseguir aquesta independència, anomenant mil i una feines, fins que li va venir al cap el que sempre havia desitjat: ballar. Aquest desig era molt i molt fort, però es contraposaven les seves inseguretats. Tenia molta por de que tothom s'enrigués d'ella per no tenir el pes i el físic desitjable en una dama d'aquella i d'aquesta època. Un bon dia, va decidir anar a veure la seva cosina, que havia estat sempre com una germana per ella. Li va explicar el dilema que tenia amb els seus plans de futurs i li va dir el que ella ja sabia, que l'únic que estava frustrant l'oportunitat de ballar eren les seves inseguretats. El que la nostra protagonista no esperava era que, per ajudar-la, la cosina li regalés 3 preciosos vestits que va aconseguir fent negocis amb Montsant. Eren espectaculars. El primer contenia totes les estrelles del firmament, el segon guardava el sol i el tercer guardava la lluna. Espirofocs, el teu destí està molt més enllà de l'opinió que puguin tenir els altres de tu. N'Espirofocs quedà sense paraules i li va donar a la seva cosina una bona abraçada. Tot i així, aquelles paraules que tant l'havien animada no varen ser útils per res, ja que l'endemà va anar a la cort del rei a demanar si li podien donar feina. Finalment, gràcies a la seva gran personalitat i somriure, l'encarregat del servei de palau acceptà la seva proposta per començar a fer feina aquell mateix dia. Mentre ajudava a la cuina, va sentir com el personal xerrava de la nova ordre real que havia fet el rei. Amb motiu de la desgraciada mort de la reina, faré 3 balls consecutius per poder triar la meva nova companya de ball per les festes reals. Tot d'una va sentir això, n'Espirofocs va veure la seva oportunitat més a prop que mai. L'únic que s'oposava era el seu cap ple d'inseguretats i de pors. El regne quedà meravellat amb la gran festa que el seu monarca havia organitzat, on ballarien totes aquelles dones que es veiessin disposades a ballar amb ell. No sap d'on va treure el coratge per demanar-li a la persona encarregada si el servei també tenia dret a anar-hi. L'encarregada la va mirar de dalt a baix. Li va dir que, si trobava roba decent per anar-hi, no hi havia cap problema. Tot i que el permís ja el tenia, quan les seves companyes varen sentir la petició de n'Espirofocs, varen esclatar a riure pensant en el ridícul que faria ella i que el rei no voldria ballar amb una noia com ella. Passaren els dies i a la fi va arribar el gran vespre de la primera festa del rei. N'Espirofocs va agafar el vestit de totes les estrelles que li va donar la seva cosina i, a causa dels comentaris de les seves companyes de feina, va decidir amagar-se darrere una màscara que ella mateixa havia pintat a mà per a que combinés amb el seu vestit. Quan va obrir les portes del palau per accedir a la sala de ball, la festa es va aturar en sec per admirar la seva bellesa. El rei també s'hi va fixar, es va aixecar del tron, li va besar la mà i li va demanar un ball. El temps pareixia congelat mentre la parella de ball il·luminava tot el recinte amb una màgia quasi divina. Quan va acabar el ball, el rei volgué xerrar amb ella, però va veure com fugia per la porta principal. D'aquesta manera, va encomanar als seus súbdits que l'encalcessin i que la duguessin davant ell per poder conèixer-la. En veure que la seguien, desconfiada per si el rei no li havia agradat o estava enfadat perquè l'haguessin deixat anar a la festa, va agafar una grapada de terra i els hi va tirar als ulls. En arribar a la seva habitació, se'n va anar a dormir ben contenta d'haver superat la vergonya de ballar, però decebuda per no haver pogut fer com toca i sense una màscara per por que l'identifiquessin, tant els que la seguien com els seus companys de la cort. El segon vespre va estar a punt de no anar-hi, però va decidir que ella volia ballar i que ella tenia l'ocasió perfecta. Així, es va posar el vestit de la lluna i va tornar a fer-se una màscara a joc. En arribar, es va trobar la mateixa escena. Tothom es va quedar sense alè en veure la noia passar per la sala fins davant el rei, que li va concedir un ball més,
tot i que ell desconeixia que la dona que tenia davant era la mateixa de la qual havia quedat intrigat el dia anterior. Després del ball, que va tornar a deixar totes les convidades en la boca oberta, el rei va reconèixer en Espirafocs pel dia anterior. Quan va voler xerrar amb ella ja estava sortint per la porta i una vegada més va enviar els seus súbdits a cercar-la. Malinterpretant les intencions del rei, Espirafocs va tirar un pot d'oli que havia agafat de la cuina en terra i això va fer que els seus perseguidors no poguessin encalçar-la. Un vespre més, se'n va anar a dormir satisfeta per haver tingut l'oportunitat de mostrar el seu talent davant de tanta gent i del propi rei. L'endemà era la darrera festa i ella va comparèixer amb el darrer vestit que li havia regalat la seva cosina, el del sol. Es va fer la pertinent màscara i va anar cap al palau. En arribar, brillava amb més força que el sol i tots els assistents quedaren bocabadats en veure aquella lota. El rei immediatament li demanà un ball i en acabar de ballar li va demanar que si volia acompanyar-lo a provar un dels aperitius que, curiosament, i que sense ell ho sapigués, havia preparat ella mateixa. Ella aprofità un moment en què el rei se'n va anar per fugir del castell un altre pic, però no sense que els criats novament tornessin a sortir a cercar-la. Aquest cop, Espirafocs va tirar un grapat de pedres daurades que va trobar al riu perquè els seus perseguidors es pensessin que eren pedretes d'or i així s'aturessin a agafar-les. A la fi, va aconseguir fugir i va tornar a la seva rutina com a cuinera a la cort. El rei quedà desesperat per trobar-la, així que va comanar tots els seus súbdits que anessin per tot el regne a cercar-la, ja que havia quedat totalment enamorat d'aquella misteriosa dona i de la seva forma de ballar. Quan li va arribar a Espirafocs la informació que el rei l'estava cercant per aquests motius, va decidir intentar que la pogués trobar. Per això va amagar una petita nota al pa del dinar del rei, de manera que quan ell el xapés, trobés la nota. Aquesta deia així: hereu de la casa, on vas i d'on vens, allò que tu tant cerques dins que teu tens. El rei, a l'hora de dinar, va llegir aquest missatge i tot d'una va fer registrar tot el servei que havia tingut accés en el seu dinar. Així, trobaren dintre de l'habitació d'en Espirafocs els 3 vestits que s'havia posat per anar als balls. Quan el rei va demanar de qui era aquella habitació, les seves companyes, entre rieres, varen respondre: aquesta habitació és d'en Espirafocs, però és impossible que sigui la mateixa persona de la qual vostè s'ha enamorat tant. El rei va ordenar que la duguessin en aquesta tal Espirafocs davant ell, i quan la va veure, va reconèixer la seva companya de ball i li va dir: estimada, la teva presència al ball em va donar més ganes de trobar una companya de ball. Els teus encants i la teva forma de ballar m'han llevat la son i el meu cap només gira al teu voltant. Espirafocs, vermella com una tomàtiga, es va acostar i li va dir que no entenia aquesta imatge que tenia d'ella, quan el que ella pensava d'ella mateixa era tan poca cosa. El rei es va mig enfadar i li va dir que ni 1000 d'aquelles que s'enreien d'ella podrien haver enamorat el monarca com ell va aconseguir-ho, i que per això li volia proposar ser la seva companya de ball oficial per a totes les cerimònies oficials a les quals havia d'assistir el rei. Ella va acceptar entre plors d'alegria i a partir d'aquell dia ballaren per tot el món, a la recepció dels regnes llunyans, compartint milions de moments junts fins que es varen enamorar, i llavors tots dos varen decidir passar la resta de la seva vida junts. Si no vos ho creieu, aneu a demanar-li, perquè si no és morta encara deu estar plena de vida.